L'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València dona suport al projecte Viles en Flor, de l'Associació de Flors, Plantes i Tecnologia Hortícola de la Comunitat Valenciana. És així com la institució provincial col·laborarà en aquesta iniciativa donant-li promoció i fomentant el desenvolupament sostenible en la infraestructura verda urbana. El diputat de Medi Ambient, Josep Bort, ho ha anunciat després de mantenir una reunió amb Gustavo Marina, secretari general de Viles en Flor, Comunitat Valenciana. Este projecte, un projecte molt interessant de Viles en Flors de la Comunitat Valenciana, és el treball en conjunt, la feina ben feta i el respecte per les pràctiques mediambientals i paisatgístiques dins del municipi. Pensem que les persones socialment també es relacionen amb el paisatge i el paisatge també forma part de la nostra característica com a poble i com a ciutadans. I es tracta de posar en valor això. És una bona iniciativa la que, com no podia ser d'una altra manera, des de l'àrea de Medi Ambient anem a recolzar. A través d'aquest programa que impulsa l'Associació Valenciana i que compta amb una llarga tradició en diferents països europeus, els municipis inscrits participaran en la concessió d'uns premis per part d'un jurat especialitzat que valorarà la potenciació dels espais verds, la seva gestió sostenible i l'educació ambiental de la ciutadania. Lo que aspira és a premiar, és a donar galardons a aquells viles, a aquells municipis que estan fent una tasca de medi ambient, paisatgisme, de jardineria, de sostenibilitat, d'educació social al voltant de lo que és el medi ambient municipal, urbà, no? I bueno, estem molt il·lusionats perquè es tracta, com t'he dit, d'aquest premi, bàsicament per aquí que ho estan fent bé, que tenen ganes de fer les coses ben fetes i mos donen a conèixer el seu municipi, el seu poble, no? I disfrutem d'ell i entrem allà. I però, això per una banda, i per una altra també potenciar aquest sector viverístic de jardineria de la Comunitat Valenciana que és tan important, i en especial aquells que estan al voltant dels pobles, aquesta economia circular, aquest element de quilòmetre zero al voltant dels municipis. Els municipis interessats en participar han de presentar la seva sol·licitud a través de la web del projecte. Una vegada la candidatura siga vàlida, passaran a formar part de les Viles en Flor. De manera anual, s'entregaran les flors d'honor. Aleshores, en aquests premis de Viles en Flor, posem en valor, mostrem aquests pobles on estan. Aquest poble, quan rep el premi, pues, pot posar un cartell a l'entrada del poble on posa, pues, tinc dos, tres flors d'honor. Aleshores, aquells que anem mirant pobles de l'interior, per la costa, per tots els voltants, doncs de sobte, quan arribem al poble i veiem que té dos, tres flors, diguem, aquest és un poble bonic, anem a quedar-se així, fem un cafè, fem una cervesa, doncs això és la qüestió. En Espanya, Catalunya va ser la primera a incloure l'any 2012 aquest programa en l'agenda de les seues localitats i actualment suma més de 120 municipis.